I Josep Maria i Ràdio Gràcia, bon dia, bona tarda, bon dia tot el dia. Bueno, també us saluda el Pol. Bon dia, com esteu? Avui estem aquí els dos, els dos capos, com així es diu, no?, de la Copa Colegial Barcelona. Bueno, treballant, movent la maquinària, perquè, bé, com dic cada setmana, això va com un tiro, no?, va cap endavant. També us saluda la Hanna, oi? Hola. És la noia de pràctiques de la Copa Colegial Barcelona, que ens ajuda molt amb tot el tema d'Agenda 2030, que és pensar en el futur, no? Però ara pensem en el present perquè hi ha hagut un partit interessantíssim aquesta setmana, no, Pol? Sí, l'Estonac contra Manyanet Sant Andreu, un partit que se li va complicar a l'Estonac, però bueno, finalment el vam poder treure endavant, tot i un gran partit d'Àlex Cruz, que és una de les revelacions d'aquest any de la Copa Colegial, i l'Estonac, que ja està a vuitens. I, Sergi, vam conèixer el mateix dilluns el sorteig, o sigui, els emparellaments de vuitens de final, tant masculins com femenins. Correcte, vam conèixer els emparellaments, que bé, a destacar un dels emparellaments és l'Estonac contra Tau, que jugaran per tercera vegada en menys d'un any. No havia passat mai això a la història de la Copa Colegial. Sí que és cert que els altres dos havien estat duels femenins, però bé, ha tornat a tocar, no? Sembla que tinguin un imant aquestes dues coses, l'Estonac i Tau, que jugaran en categoria masculina, i repassem així ràpidament els vuitens de final. En categoria masculina, Jesuïtes Casp contra Sant Gervasi Mollet, la Llauna contra la Salle Manresa, Àgora de Sant Cugat contra Badalonès, Plaferreres de Sant Cugat també contra Salesians Horta, Institut Montserrat contra Tecla Sala, Manyanet Sant Andreu s'enfrontarà... Bueno, Manyanet Sant Andreu no, l'Estonac s'enfrontarà a Tau, Hamelin Laie de Montgat contra Sant Andreu Natzaret, un partit que jugarà molt probablement en el pavelló municipal de Montgat, i Sant Ignasi contra Joviat de Manresa. I en categoria femenina tindrem un... El masculí, cap equip del barri de Gràcia, ja, Cap equip del barri de Gràcia. Sí que en tenim un en femení, que és Àgora, Pedrona Gràcia i Virolai, tot i que el Josep Maria digui que Virolai està a la frontera. Escolta, Virolai, si es vol considerar, que es consideri, si no, que no es consideri, però juga contra Joviat en categoria femenina. Serà segurament és un dels dos més destacats. Safa Sant Andreu contra Manyanet Sant Andreu, European School contra Sant Ignasi Sarrià, Àgora contra Pedrona Gràcia, com hem dit, Safa Horta contra Joaquim Blume, els Blumer Trotters, Joan Pellegrí contra Tecla Sala, Tau contra la Llauna i Sant Gabriel contra Jesuïtes Clot. Això són duels que veurem en les properes 2 setmanes, tots abans de Setmana Santa, i per Setmana Santa, per començar la Setmana Santa, no? Allò, un plat fresc de Setmana Santa. Què passarà el dissabte 23 de març? Doncs sí, tindrem la Peque Copa d'aquest any, del 2024. Es farà el 23 de març al Col·legi Claret de Barcelona, al barri de Gràcia, i doncs bé, aquest any ja tenim assegurat rècord d'inscripcions en aquesta categoria de Peque Copa, i bueno, són ja pràcticament 30 equips apuntats. L'any passat eren 13, si no m'equivoco, i per tant ja hem doblat i superat i probablement tripliquem. Sí, i serà, bueno, de moment apuntar èxit rotund i amb moltes ganes de que arribi el dia i que els nens visquin per primer cop un petit tas del que és de la Copa Colegial, encara que sigui diferent, un format diferent, perquè al final són partits més curts, però bueno, juguen més partits, a diferència. Sí, i per tancar, comentar els jugadors de la setmana, que han estat aquí tenim, els jugadors de la setmana: Judith Saiz de Tecla Sala i Marc Jiménez de Salesians Horta, i Marc Jiménez també ha estat el jugador del mes de Salesians Horta, juntament amb Elia Pla de Joan Pellegrí, en una votació on la soberana, no?, l'audiència, els ha votat i ha decidit que siguin els jugadors del mes de febrer, premi que s'entregarà en el següent partit que tinguin ell i ella, i a part doncs, són 2 jugadors que ja estan automàticament, ja són jugadors de l'All-Star, no? Són el tercer i el quart jugadors de l'All-Star, un All-Star que es farà, per cert, el 24 de maig a American School. I dit això, també mencionar Rising Stars, que ha fet vídeos fantàstics, de l'Institut Montserrat contra Quatre Cantons, que ha estat un dels partits més coberts de la història de la Copa Colegial Barcelona, on van coincidir fins a 3 productores televisives, una passada. Amics de Ràdio Gràcia, amigues de Ràdio Gràcia, Josep Maria Vigues, gràcies.